Des del col·lectiu Eixarcolant ens fa molta il·lusió presentar-vos el tercer volum de la col·lecció Els llibres de les plantes silvestres comestibles. En aquest tercer volum hi trobarem 22 espècies noves i aprendrem com són aquestes espècies, però també com i quan cultivar-les i com consumir-les. I ens trobem sempre 2 receptes per cada espècie. Es tracta d'una col·lecció molt especial que ens permet, de forma gràfica, però alhora amb un contingut molt rigorós, apropar-nos a totes aquestes espècies que són extremadament presents en el nostre entorn, però que desconeixem i que han de ser molt importants per poder diversificar la nostra dieta i també la nostra agricultura i fer-nos una miqueta més sobirans en termes alimentaris. Us recomanem a tots adquirir aquest tercer volum i també el primer i el segon. El podeu trobar a la pàgina web del col·lectiu Eixarcolant i a més de 200 punts de venda d'arreu del país. Moltes gràcies i bona diada! Les últimes de les Filipines és un llibre que us parla de la conservació i la biodiversitat d'aquests hàbitats tan escassos a la nostra contrada mediterrània com són els aiguamolls, el litoral ben conservat i fins i tot el mar. I els seus pobladors. La meitat dels ocells de la guia depenen d'un 1% del territori, són aquests limícoles, ànecs, ardeides, ocells marins negres o foscos que poca gent coneix. Per què estan tan amenaçats? Què podem fer per conservar-los? Doncs aquí us ho explico, amb una mena de raonament històric de per què són les coses com són i també amb anècdotes i qüestions divertides que possiblement, a partir del seu coneixement, ens ajudaran a protegir-los una mica més. Hola, soy Eike Freire y quería recomendar para el programa Oxigenats y para este día de San Jordi una obra colectiva que he coordinado y se titula Patios vivos para renaturalizar la escuela. El texto contiene reflexiones y experiencias escritas por diversos autores con el objetivo de acercar a la infancia a la naturaleza, de conseguir que germine en sus corazones esa semilla de amor por la tierra que es tan importante tanto para su desarrollo saludable y feliz como para el bienestar de todos los seres que habitamos la biosfera. Os lo recomiendo. Un abrazo, que tengáis un buen día del libro. Hola, sóc la Fúlvia Nicolàs i he escrit aquest llibre. Es diu Zuckunruhe. És una paraula alemanya que fem servir els aficionats als ocells per anomenar el neguit que tenen les aus migratòries quan arriba el moment de marxar. Això és el que em passa a mi quan penso en les illes del nord. No és una guia de viatges, però també és una guia de viatges. Hi ha molt del que m'estimo dins d'aquest llibre. Hi ha ocells, hi ha ovelles, hi ha aurores boreals, el sol de mitjanit, el cercle polar àrtic. Jo espero que us agradi, està a totes les llibreries. Si no us recordeu com es diu, podeu dir aquest llibre de nom estrany que comença per Z.